En aquest vídeo us anem a explicar com fer el vostre prototip. El prototip és una paraula que ve del grec protos, que significa el primer, i tipus, que significa model. En concret, el prototip el fareu amb impressora 3D. Les mides d'aquest prototip són les que veieu a continuació. La base ha de fer 10 centímetres, l'altura, ha de fer-ne 6 centímetres, i el gruix del prototip de la vostra pastilla de sabó. 2 centímetres, El primer que heu de fer és dissenyar el vostre prototip mitjançant un esbós. Recordeu que un esbós és un dibuix fet a mà alçada, sense cap tipus d'escala i sense indicar-hi les mides. Recordeu que heu de ser imaginatius, creatius i fer-ne diverses propostes, no quedar-vos en la primera que us vingui al cap. No és obligatori pintar si és que no teniu molt clar que voleu fer un sabó amb colorants. Penseu que heu d'escriure totes les especificacions necessàries que ajudin a definir i entendre com serà el vostre sabó final.